Sortir per la finestra, aquest és el títol de l'últim treball del músic Marc Parrot i les cançons que van poder escoltar al concert de divendres. Conegut sobretot per la seva faceta com a xaval de la peca, Marc Parrot va enterrar aquell personatge mediàtic i es va centrar de nou en ell mateix i les cançons que composava. El que representava el Tastautors era el seu vuitè disc i al llarg de la nit va presentar d'una manera molt personal les seves cançons. La major part del concert el van veure sol a l'escenari, però la nit preparava una sorpresa. Increscendo, guanyador del concurs O Happy Day de TV3 del 2014, va sortir per acompanyar en Marc amb la cançó Sortir per la finestra. Sortir com surt el pensament quan s'escapa per la vista. A finals del 2015, David Caravent va acabar la gira del darrer treball de Mishima, L'ànsia que cura. Ara, tot i pensar en el proper disc, segueix la gira en solitari. Ja fa uns anys que el popular cantant es reserva algunes dates per oferir concerts en solitari, on toca les cançons que li venen més de gust, sense tenir en compte una gira concreta. Una bona oportunitat que vam tenir a Cardedeu per escoltar cançons que s'allunyen del repertori habitual. Diu que ja no fas el llit i que plores a les nits, i quan surts amb les amigues, diuen que menges amb els dits, diu que truques a tothom. El guitarrista i cantant de Mishima ha escrit un grapat de cançons que es troben explicades en el llibre La forma d'un sentit, i precisament aquestes cançons es van poder escoltar en format trio. Mentre jo deixo de ser jove aquí al fons d'una cova, David Caravent a la guitarra i a la veu, Marc Lloret als teclats i Pablo Fernández a la trompeta van repassar extensament aquelles cançons que habitualment no formen part del seu repertori en directe. Poemes de Joan Vinyoli, musicats per a l'ocasió i adaptacions al català d'alguns dels seus referents. Una gran oportunitat per a descobrir el seu repertori més íntim.